Bon dia, oients de Canal Ràdio, i bon dia, comarca de la Costera. Bueno, des del portal comarcal vaig a dirigir-los unes paraules per a tots vostès, per a que sàpien que avui, el dia 6 de gener de l'any 2011, el poble de Canals celebra molt bé el dia del Senyor Rei, perquè avui va fer-se la presentació de la festera de Gràcia infantil de l'any 2011, la xiqueta Marina Badal Cuquerella i la seva cort d'honor. Bueno, avui van a tindre així un gran escenari, les imatges de les càmeres estan a punt per a que tots veguen aquesta gran combinació que Maria Monzó i Miguel Nadal han convertit el que diguem l'escenari d'este pavelló de Ricardo Tormo en un Edén, amb la flor, el verd, aquesta combinació, aquesta màgia que tenen estos dos canalins que fan que el pavelló de Ricardo Tormo un any més es convertisca en aquest Edén. Aquest colorit de flors és com si fora que l'arco iris haver eixit en este matí radiant. Puguem dir que tinguem un oratge espectacular, una temperatura especial, i és com si la protecció del nostre patró, Sant Antoni Abat, mos diguera: ahí tingueu un regal més que tots els reis vos faig. Però bueno, avui no ens podíem oblidar d'una protagonista que en l'any 2010 va ser la festera de Gràcia infantil, Marta Munera Moran, que avui ella farà els honors de posar-li la banda a Marina Badal Cuquerella. Pues bueno, estas eren les paraules d'un servidor, Marcial Martínez, per al portal comarcal, que ben a gust estic així retransmitint a tots vostès. Bueno, pensen que el dissabte estarem a Travegasí per a retransmitir tot el que puguem des d'este pavelló de Ricardo Tormo. Un fort abraç a tots i bones festes els desitgem. Somni d'una princesa. Fragment extret del text publicat al llibre de les nostres festes grans en honor a Sant Antoni Abat 2011. Autora d'este text, Sara Penalba. Passejant la mirada per Canals, els ulls es detenen davant d'una xiqueta molt viva, que per a tots nosaltres és molt volguda. Hi havia una vegada una xiqueta com una nina de bonica, escollida per a ser una princesa, la qual s'anomenava Marina. Ella sabia de l'amor que el poble de Canals tenia cap a les festes patronals i per això tenia el desig de viure la festa lluint la pinta d'or, d'or de perla fina que compon el vestit de canalina. Nosaltres, els seus pares, li varen inculcar aquests valors tradicionals de la festa des de que ella va néixer. Li anuncia que seria la següent festera de Gràcia infantil. A l'endemà, s'alçà i els seus pares li comunicaren allò que més esperava, és a dir, que anava a ser la festera del proper any. Aleshores, pensà que allò que havia somniat la nit passada no havia sigut un somni, sinó que s'havia convertit en una autèntica realitat. Senyores, senyors, amb tots vostès, les presentadores de l'acte, Gemma i Maria José Cuquerella Ballester.
Diuen que de vegades les il·lusions i els somnis es complixen. Per a nosaltres, este d'avui és un d'ells. Nosaltres serem les narradores d'este entranyable conte, on la nostra princeseta farà realitat el seu somni. Un somni que va començar justament ara fa un any. Bon any a totes i a tots. Un any, el que ara encetem, reple de moltes esperances, amb moltíssimes il·lusions de que aquests moments d'adversitat que travessem es ralentitzen i canvien a millor. Avui tot ha canviat. Hem tret el millor de tots nosaltres. Ens hem engalanat perquè el moment així ho mereix. Avui, la tendresa, l'innocència, el saber estar i els somriures envairan aquest escenari. I això, aquestes xiquetes i xiquets ens ho sabran demostrar molt bé, perquè Sant Antoni així els ho va dir. Bon dia, senyor alcalde, autoritats, regidors, representants de la Junta Central Fallera de Xàtiva, Fallera Major Infantil de Xàtiva, festers, familiars, veïns d'altres localitats que avui ens visiten, canalins, canalines, senyores i senyors, benvinguts a l'acte de proclamació i exaltació de la Festera de Gràcia Infantil, la seva acord d'honor i els festers infantils, bandera i cuiros de les nostres festes grans en honor a Sant Antoni Abat 2011. Cada any, per aquestes dates, ens sentim impregnats pels colors, els llums i l'olor de la pinotxa. La plaça Major veu com es confecciona la gran pira monumental que és la nostra foguera, però sobretot, estos dies veiem com salten i brillen les emocions pels ulls dels més menuts. I és que estem immersos en el màgic dia dels Reis Mags. I què més bonic per a estos jovenissis xiquets i xiquetes canalins que avui siguen tocats pel Sant Pare Sant Antoni, per a que elles i ells representen a les nostres festes grans a tots els xiquets de la nostra localitat. Així doncs, és moment de disfrutar dels autèntics protagonistes del dia. Elles i ells ompliran de goig i esplendor aquest, el seu escenari. El conte d'avui deu de continuar. Cridem a les xiquetes de l'acord d'honor. Xiqueta, Clàudia, Hernández i Arnau. Clàudia cursa segon de primària al Col·legi Parroquial Sant Antoni Abat de Canals. Té 7 anys i les seues aficions són llegir, muntar en bicicleta, dibuixar i fer esport, sobretot aeròbic i natació. Xiqueta, Ainhoa, Sanchis i Flor. Ainhoa cursa segon de primària al Col·legi Parroquial Sant Antoni Abat de Canals. També té 7 anys. Li encanta jugar amb els seus amics i sobretot amb la seva germana. És una xiqueta nerviosa, carinyosa i molt sentimental. Li agrada la música de les pel·lícules de Walt Disney, llegir i practica l'aeròbic de competició. Xiqueta, Clàudia, Fita i Jiménez. Clàudia cursa segon de primària al Col·legi Parroquial Sant Antoni Abat de Canals. Té 7 anys i el que més li agradava de menuda era anar per casa disfressada de princesa i portar tacons. És una enamorada dels animals, per això té una gosseta, un cavall, una burreta i també cabretes.
Chiqueta, María, Cerdà i Collado. Maria cursa segon de primària al Col·legi Públic José Mollà de Canals. Té 7 anys. Les seues aficions són el karate i la natació. Li agrada molt viatjar i conèixer el món. També li agraden els animals, és una apassionada de l'escriptura i la pintura. El nostre conte va avançant. Anem desvelant a les seues protagonistes. Ainhoa, Maria, Clàudia Fita, Clàudia Hernández. De segur que elles en aquests moments estan visquent-los amb tot tipus d'emoció. I d'emoció la que viurem ara mateix. És moment de que el nostre conte recorde a la que l'any passat va tindre l'honor de ser la nostra representant infantil. Cridem amb els honors que li corresponen i amb tot l'estat d'esclat d'alegria compartida a la que ha sigut la nostra festera de gràcia infantil. Chiqueta, Marta, Munera i Morán, acompanyada per l'alcalde de Canals, en Ricardo Cardona Mollà. Arriba el comiat i l'inici. Una festa deixa pas a una altra. Això ja no ho para ningú. Marta, eres una xiqueta afortunada. Has viscut amb intensitat cada moment de la festa. Has tingut l'oportunitat de saborejar cada instant i ho has compartit amb la teva família. Els teus pares, el teu germà, els teus iaios, els teus tios i cosins. I ells amb tu han viscut de segur les millors festes de la seva vida. Gràcies pels teus somriures, pel teu saber estar i sobretot per ser com eres. Tu ja has fet història a Canals i el teu record el tindrem sempre als nostres cors. Moltes gràcies, Marta. Ara Marta els dirigirà unes paraules. Bon dia a tots. Vull dir unes xicotetes paraules en el meu acomiadament. Agrair als meus pares, Toni i Candela, al meu germà Toni, tot l'esforç i la il·lusió que van posar des del primer dia. Als meus iaios de Canals, com els de Xàtiva, a la festa del 2010 i a tot el poble de Canals, per l'alegria i estima que he rebut en tot moment. Marina, gaudís d'aquests dies amb intensitat. I aunque estigues cansada, no t'oblides que això passa de seguida. De nou vull dir a tots, gràcies. En tots els contes hi ha un personatge principal sobre el que gira tota la trama. En este també, com no podia ser d'una altra manera. De moment, i abans de descobrir-ho, demanem la presència d'altra part important i destacada de la festa, els nostres festers infantils. Ells també impregnen de futur i il·lusió les nostres festes. Bandera,
xiquets Pablo, Borràs i Granero. Cuiros, xiquets Nacho, Ballester i Olmo. El passat dia 26 de novembre, al Saló de Sessions de la Casa Consistorial i en sessió extraordinària, s'acordà per unanimitat del plenari nomenar a la xiqueta Marina Badal i Cuquerella festera de gràcia infantil de les nostres festes patronals en honor a Sant Antoni Abat 2011. Així doncs, el nostre conte arriba al seu moment més àlgid. Anem a conèixer a la seva protagonista principal, a la nostra, a la seva princeseta, acompanyada, primer que res, per les seues portadores de bandes, xiquetes, Adriana Badal, Lore Alonso i Adriana Hernández. L'emoció va augmentant per moments. Ara sí, és per a nosaltres un autèntic goig presentar-los a la xiqueta que representarà durant este any als xiquets canalins. Ens posem en peu i rebem amb entusiasme i esplendor i amb els honors que li corresponen a la nostra festera de gràcia infantil de les festes patronals de Sant Antoni Abat 2011. La cridem a tres veus. Xiqueta, Marina, Badal i Cuquerella. Marta, ha arribat el moment perquè tu li cedisques el tèstic a la nova festera de gràcia infantil de 2011. Imposa-li a Marina la banda que l'acreditarà com a tal.
Marina, festera de gràcia infantil. És moment ara perquè exercisques el teu càrrec i imposes les bandes a la teua cor d'honor. Xiqueta, Clàudia, Hernández i Arnau. Xiqueta, Ainhoa, Sanchis i Flor. Clàudia, Fita i Jiménez. Xiqueta, María, Cerdá y Collado. Marina, enhorabona i moltíssimes felicitats. Somni complit. Marina, què anem a dir-te nosaltres? Que estàs preciosa. A mi, a ta mare i a tota la teva família, avui ens has donat una autèntica lliçó de saber estar.
cosa que t'ho agraïm moltíssim i el poble de Canals també. Nosaltres desitgem i no dubtem de que seràs una digníssima representant de les nostres festes grans, amb el teu somriure i espontaneïtat, de segur, que ens faràs disfrutar a tots. La teva família, recorda-ho sempre, ha fet un grandíssim sacrifici perquè este moment que avui estàs visquent es poguera complir. Marina, també vull que recordes algo. Sàpigues correspondre a tots com tots t'hem correspost a tu. No puc dir-te més, simplement que per a mi eres, junt a la teva mare i Adriana, el millor que ens ha pogut passar en la nostra vida. Gràcies. Però, com els Reis Mags són tan miraculosos, avui, quan m'he alçat, he vist una carta que venia d'un rei mag, i m'he sorprès molt perquè és una carta que li ha escrit la meva dona a la seva filla. I si em permeten la llicència, ja que avui puguem allargar-nos una mica més, ja que la protagonista són totes, però especialment la nostra filla, voldria compartir-la amb vostès, si m'ho permeten. La carta comença així. Bon dia, Marina. No sé com expressar la meva satisfacció i la meva alegria que tinc avui dins de mi. No pots imaginar l'orgull d'una mare de mirar aquest jardí que avui hi ha sobre aquest escenari i veure que la seva filla és la flor més esclatada i que un altre capollet molt important per a mi també és part d'aquest jardí. És la teva germana, Adriana. Espero que avui sigui el dia més feliç de la teva vida, perquè per a la teva família ho és i de veritat. Que te'n recordes d'ell tota la vida, perquè avui, com hem dit al llarg d'esta presentació, se'ns ha complit el nostre somni. Encara recorde les teues paraules: «Mamà, quan vindrà la música per mi?» I jo et deia: «A per tu? No, tu en la música a lo millor». Però ja veus, avui la música ha vingut a per tu. Encara avui recorde les paraules de ma mare, quan fa un poc de més de 20 anys em digué un dia a l'arribar de l'escola: «Corre, Marina, puja, afanya't». La seva emoció era immensa. Quan vaig arribar a la porta em digué: «Eres festera de Sant Antoni». Vaig pegar un bot que em vaig enganxar al seu coll, i això que jo era més gran que la meva mare. Avui, justament, fa 20 anys, jo estava en aquest escenari. Per a mi ja era prou. Qui em tenia que dir a mi que avui tu, la meva filla, estaria en el més alt d'aquest escenari? I, bueno, si no que li ho diguen també a ton pare, el principal promotor de que avui estigues ahí, el que no se ho va pensar dues vegades per a dir que sí, que eres festera de gràcia, el motor de les nostres vides, el que ens anima a tots per tal de veure'ns feliços, encara que canalí d'adopció, i això us ho assegure, sent la festa com un canalí més. Bueno, Marina, donar-te les gràcies per ser com eres, que ens divertisques, que ens faces passar ratos inolvidables. De segur que ens faràs fer passar uns actes una mica més nerviosos del normal, però bueno, t'ho perdonarem absolutament tot, però de segur que ens ho passarem tots d'allò més bé. Disfruta, t'ho diu la persona que més t'estimarà en la teua vida, ta mare. Ai, se me lo va a mirar. El nostre conte ja té tots els seus protagonistes sobre l'escenari. Marina, Marta,
Nacho, Pablo, Maria, Clàudia, Ainhoa i Clàudia. Disfruteu-ho, visqueu-ho tot amb intensitat, perquè això només passa una vegada a la vida. I no oblideu que tots vosaltres aneu a representar al llarg d'aquest any al vostre poble. Canals. Bé, i avui en un dia tan important ens visiten també representants de la capital de la comarca de la Costera. I és que en el seu dia, anem a recordar-ho, l'Ajuntament de Canals acordà germanar les nostres festes patronals amb les falles de Xàtiva. Per a nosaltres, els ho diguem amb tota sinceritat, és un autèntic orgull i una autèntica satisfacció comptar avui amb una representació de les festes josefines a Xàtiva. I és que avui li van a oferir pleitesía a la nostra festera de Gràcia Infantil. Cridem, amb els honors que també li corresponen a ella, a la fallera major infantil de Xàtiva, la xiqueta Patricia Gineri Montagut, que estarà acompanyada pel vicepresident segon de la Junta Local Fallera, Ricardo Marí, i del secretari de la Junta Local Fallera, Jesús González. Nosaltres ara passem el tèstic als tios de Marina, Toni Ballester i Hermínia Llàcer. L'hem vista despertar a l'alba del dia. Anava carregada d'il·lusió, plena de nervis i alegria, i amb somriure de satisfacció. Era la nostra festera, radiant de felicitat, perquè el que era el seu somni, avui es fa realitat. Ací tens el teu desig, que volies de tot cor, i avui, volguda Marina, ocupes el nostre tron. Festera de Gràcia ja eres, un somni fet realitat. Guarda cada instant en el teu coret, que ja comença el teu regnat. Il·lustres autoritats, festeres i festers, canalins i canalines, familiars i amics que heu vingut a compartir amb nosaltres aquest moment. Molt bon dia a tots. Toni, tu te'n recordes d'ara fa un any, tal dia com avui? Hermínia, com oblidar-ho? Semblava un dinar familiar més, com cada 6 de gener a casa de la meva cosina,
on tots esperàvem el moment del cafè perquè arribi l'intercanvi de regals de l'amic invisible. Però l'any passat van tindre una gran sorpresa final. Sí, recorde que hi havia una xicoteta capsa. La teua cosina m'havia demanat que, en acabar, llegira un full. Era un missatge per a Marina. La caixeta era per a ella. La xiqueta, molt il·lusionada, va començar a llegir. I era tanta la emoció continguda que no sabia ben bé què significaven aquelles paraules que llegia. Eixe dia va començar a forjar-se el somni que avui tots vivim, perquè en eixes línies anava amagat el regal de ser la festera de gràcia infantil de les festes patronals de Sant Antoni Abat 2011. Així és, però el que no m'esperava jo mai és l'embolic en el qual ens van posar a tu i a mi. Així és. Jo vull ser-te sincera i mai m'ho hauré imaginat. Fins i tot pensava que s'havien equivocat i volien dir presentadors. Però mira, ja estem ací. I pense que devem sentir-se ben orgullosos de que hagin pensat en nosaltres. Per la nostra part, intentarem fer-ho el millor possible. I seguint un bon consell, devem parlar clar i amb el cor. I per a això no necessitem altra cosa que recordar bons moments viscuts amb la perla de xiqueta que avui han proclamat Festera de Gràcia Infantil 2011. Ahí tens tota la raó, perquè si una cosa tenim a favor són els moments i experiències que amb ella han viscut. Així que, Marina, amb el teu permís, anem a contar cosetes teues i des de casa per a que aquesta gent que avui ens acompanya et coneguen una miqueta millor. Què el pareix? Marina, et convidem a viatjar en el temps. T'han contat alguna vegada com es van conèixer ton pare i ta mare? Conten que un xic de Castelló va vindre per allà per l'any 93 a treballar al gabinet de premsa de l'Ajuntament de Canals. Un any després s'inaugurava Canals Ràdio, emissora municipal, que el convertiria en un icon i una veu inconfundible al poble, Edu, el de la ràdio, i tots l'acollirem com un canal i més. Ta mare i les seues amigues eren assídues oients de Canals Ràdio i cridaven molt sovint per a demanar cançons i dedicatòries. Ton pare, entre cançó i cançó, va anar enamorant-se. I de tots els regals que sortejaven, curiosament, molts d'ells li tocaven a ta mare. Així ell s'assegurava tornar-la a veure. M'ha dit un pardalet que la Celestina va ser la tia Maria Àngeles, que va concertar una primera cita, on ta mare li va donar el telèfon i li va deixar clar que de moment podien quedar per prendre cafè algun dia. Ton pare, que ho tenia claríssim, li cridava tots els dies. El dia que ta mare complia 18 anys, ell va ser l'encarregat de donar-li el ram i des d'aleshores ton pare va passar pràcticament a fer vida en casa dels teus iaios, com un fill més. Sempre s'ha sentit acollit pel poble de Canals, però també degut al seu caràcter obert i senzill, va passar a ser un membre més de la família Manfa, amb la qual ho compartís tot i sempre ha estat molt a gust. Jo, per la meva part, i coincidint amb ell en aquests sentiments envers aquesta família, puc dir que és una família on les paraules unió i amor reben una dimensió especial, ja que t'ho donen tot i sempre estan ahí on fa falta. Junts ho celebren tot, no es perden cap detall. Junts van celebrar tots la teua arribada al món, Marina. Aquell 11 d'agost de 2003 el tinc ben gravat ben dins. Recorde com si fora ahir mateix, que em cridaren per telèfon. Ho vaig deixar tot i cap al Zira. Mai havia vist a ton tio tan emocionat i il·lusionat. Amb els nervis el cotxe volava i a l'hospital els minuts es feien hores. Per cert, per uns minuts no vas néixer el mateix dia que la teua iaia Marina. Eres la primera i molt esperada neboda. Al igual que per als de Canals, eres la primera neta i també la primera rebesneta. El teu nom et ve per tercera generació, però del seu significat hi ha molts trets que es complixen en la teua persona. Marina, que ve del mar.
Com ell, de vegades plena de calma, de vegades pura tempesta. Estàs plena de vida, eres pur nervi, tan inquieta que no saps avorrir-te i necessites moltíssima activitat en la teua agenda diària. Així tot, arribes a la nit amb les piles carregades. Eres espontània i natural. La teua forma de ser i de parlar crida l'atenció de la gent, perquè tens molta facilitat per a fer amistats i de qualsevol edat. I la teua curiositat innocent i l'ànsia per saber et porten a fer preguntes difícils de contestar en algun moment. Eres molt madura per a la teua edat i des de sempre has mostrat una personalitat pròpia molt forta. Necessites respostes i arguments per a tot. Eres simpàtica i desimbolta. T'encanta anar al teu aire, com per lliure, encara que eres molt familiar. Sempre es busques companyia i tindre la casa plena. De xicoteta, quan anàvem a veure't a casa, encara no havíem entrat i ja estaves convidant-nos a sopar. Festera la que més. T'apuntes a un bombardeig i per allà per on vas connectes amb la gent i deixes empremtes. Sempre tens a punt un. On vas? Me'n puc anar amb tu? Puc quedar-me a dormir? La teua naturalitat és genial i el teu somriure contagiós. Quantes rialles ens has provocat? Quants moments per a recordar. Al col·legi tens molts amics i amigues que t'estimes molt i amb els quals també has compartit la festa. El dia del teu pergamí festejares amb ells la teua alegria brindant amb xampín. Els estudis no van malament, però potser et despistes amb facilitat, perquè vols estar pendent de tot el que passa. Deus valorar el gust i les ganes per aprendre cada dia, esforçant-te un poc a poc i de forma constant, i, per què no, ser una miqueta més ordenada, perquè el dia de demà ho agrairàs. De les teues aficions podríem destacar que tens madera d'artista. T'agrada la pintura, però sobretot ballar i cantar. I no dubtes ni un segon en fer-nos gracioses demostracions, composant les teues pròpies coreografies per a l'ocasió. I si alguna cosa li tens verdadera afició i amor, és als animals en general, i als gossos en particular. Les teues demandes contínues, insistents, han arribat a oïts dels Reis Mags d'Orient. No sé què es posaries a la carta, però ahir et portaren la cosa que demanaves amb més il·lusió, un gosset. Un gosset que has posat Coco per nom i que, juntament a Kinder, passa a formar part de la família. Que vens d'una família molt vinculada a aquestes festes no cal ni dir-ho. Ta mare i les ties Maria José i Gemma han sigut les 3 germanes festeretes infantils de la cort i han repetit de majors. La teua iaia Marina deu sentir-se avui ben contenta i satisfeta, ja que desitjava més que ningú que fueres tu la festera de gràcia infantil. Tu ja has estat també immersa dins la festa, ja que fa 2 anys va ser la portadora de la festera de gràcia de 2009, Maria Jorge Lluc. Eixa va ser la teua prova de foc per viure la festa canalina. Vas acudir a tots els actes, sense deixar-te cap ni un, fins i tot a la professó sencera. Avui, entre les teues portadores tens Adriana Hernández, a Lorea i també Adriana, la teua germana. Des del primer moment vas conèixer i participar en tot el procés de la seva arribada, des de les ecografies fins al dia del seu naixement. Eres l'espill en el que ella es mira. Jugueu juntes, esteu sempre buscant-se, i encara que t'agrada fer-li la punyeta, ella també té el seu caràcter i no es deixa dominar. Eres la germana major. Acompanya-la recorrent el camí que tu ja has fet i feu-lo sempre juntes. T'hem de dir que els darrers divendres, ocupada en les reunions de la festa i en omplir caputxes de caramels per a l'oferiment, t'hem trobat a faltar a casa de l'abuela Velleta, com tu li dius. Eres un remolí, però si no estàs, falta alguna cosa. De l'abuela Velleta, Amèlia la Manfa, és quasi segur que has heredat eixe amor pel crit fester per excel·lència a Canals, el Beatle al nostre patró. Per a ella és expressió de màxima alegria i no hi ha celebració que no comenci amb un Beatle. Tu t'has convertit en la seva digna successora.
Encara no parlaves i ja tiraves Beatles amb una energia envejable. Estem segurs que aquests dies de festa ho faràs amb tot el cor. Eres emprenedora. T'hem vist al llarg de tot l'any immersa amb il·lusió en tots els preparatius de la festa, triant les teles, les manteletes, els adreços i fins a l'últim detall eres molt coqueta i estàs pendent de l'aspecte exterior, cuidant sempre anar ben combinada. Tens les coses molt clares i per això has sigut tu la que ha fet la tria al teu gust. Hi ha una persona a la que li haurà fet moltíssima il·lusió compartir amb tu tots els preparatius. La teua iaia Marga. Pensa que des d'allà on estiga estarà ben orgullosa i contenta de veure't avui ací. Ella volia comprar-te un traje de fallera per a quan fores més fadrina lluir a l'ofrena de les falles de Castelló. Eres molt xicoteta quan se'n va anar, però cada nit la buscaves al cel. Ton pare t'ho va ensenyar i no ho oblidaràs mai. L'estrella que més brilla, allí està ella i t'acompanyarà per sempre, Marina. Recompenseu-los vosaltres donant de si el que s'espera, agraint cada mostra de carinyo de la gent amb un bon somriure i un sonor Beatle. Marta, gràcies per haver representat a la xiqueta Canalina al llarg del 2010. Atresora dins de tu els bons moments viscuts. Pablo, compartís amb nosaltres l'alegria i l'orgull per portar la bandera. Nacho, seràs el Cuiros. Eixa simpatia ha d'acompanyar-te sempre. Maria, queda't per a sempre amb eixa dolçor i tendresa. Clàudia Hernández, ompli de jocs i rialles qualsevol moment de la teua vida. Ainhoa, volem contagiar-se de la teua alegria. Clàudia Fita, regala'ns a tots el teu carinyo. A tots vosaltres un consell volem donar-vos. Si ens permeteu l'atreviment, disfruteu de cada acte, de cada moment. Graveu a la vostra memòria cada instant, passacarrers, ofrena, foguera, professor, parells, Beatles i mascletà. Inspireu profundament l'olor del ram que a l'ofrenda dureu, sentint l'emoció al cor d'oferir-lo al sant patró. Si quan cremen la foguera o acabar la professó als ulls esclaten plors, no amagueu aquest sentiment, que segur vos ix del cor. Marina, és melodia la teua rialla i ho portes en la sang. Eres la festera de gràcia infantil del poble de Canals. En aquest conte ningú pot ocupar el teu lloc. Viu-lo amb intensitat. Fes-nos a tots disfrutar. Que cada dia siga una festa i així serà festa tot l'any. Moltes gràcies a tots, bon dia i bones festes. Ara, el senyor alcalde farà entrega d'un detall als mantenedors de l'acte. Ara Marina els dirigirà unes paraules. Bon dia. Vos dono les gràcies a tots els que heu col·laborat en la festa i a tots els que esteu així veient la meva presentació. I també dono les gràcies als meus pares i a la meva família i espero que passeu unes bones festes. Vitali!
titular, nostre patró del poble. No ens agradaria que este acte concloguera mai, però com tot en esta vida, tot el que comença deu acabar. I això és el que precisament toca ara, concloure este acte. Tots per la seva assistència i esperem que hagin disfrutat d'esta presentació. Molt bones festes! Puguem dir que el 6 de gener del 2011 ha sigut per a Canals un dia excepcional. Hem vist la presentació de la festera de gràcia infantil, la xiqueta Marina Badal Cucarella, una presentació que jo crec que passarà a la història de Canals. Jo crec que en el portal comarcal podran disfrutar vostès de tot el que s'ha gravat i es quedaran en la boca oberta dient el gran treball que han fet així en l'escenari, però el gran treball que aquestes càmeres han treballat per a que tots vostès hagin pogut disfrutar d'esta gran presentació que, conforme es dia jo, m'haurà deixat en la boca oberta. Simplement donar-los l'enhorabona als pares, per supost, a Edu i a Marina, i dir-los simplement que el cuento ha sigut una realitat. Este cuento que Marina s'ha quedat sorpresa a veure estos grans interpretadors del gran cuento. Simplement dir-los que esperem el pròxim dissabte, dia 8. A les 8:30 de la vesprà, 20:30 hores, per a veure aquesta gran presentació de la festera de Gràcia Jessica Lluc Soriano. Els esperem així en el portal comarcal. Bon dia i adeu, amics.